Sabies que a Collserola hi ha més de 90 dipòsits d'aigua, però hi ha un que és únic, el de Sant Pere Màrtir. A diferència dels altres, aquest dipòsit no es va construir a la superfície. Van tenir que excavar directament a la muntanya de Sant Pere Màrtir. Impressionant, oi? La seva funció és fer que l'aigua arribi amb pressió suficient als pisos més alts de Barcelona i l'àrea metropolitana, gràcies a la gravetat. El dipòsit va entrar en funcionament l'any 1909, al mateix temps que la central de Cornellà, una planta que estrella l'aigua de l'aqüífer del Llobregat. Per portar-la fins aquí es van instal·lar màquines de vapor i es van construir una conducció que passa per la carretera de les aigües. I en aquesta casa és on vivien les persones encarregades de controlar el dipòsit, juntament amb les seves famílies. Així doncs, Sant Pere Màrtir és un dipòsit històric que continua sent essencial per portar l'aigua a Barcelona.